Bon dia, comparec per compartir algunes consideracions en relació a la investidura del proper president de la Generalitat de Catalunya i per anunciar una sèrie de decisions per desbloquejar definitivament la situació que viu el Parlament de Catalunya. Avui fa tres mesos que es van celebrar les eleccions del 21 de desembre. En va sorgir un Parlament plural i divers, reflex de la riquesa de la societat catalana. I també, lamentablement, un Parlament situat en l'excepcionalitat democràtica amb diputats a la presó i a l'exili. Una conseqüència més de la incapacitat de l'Estat per afrontar políticament els reptes de naturalesa política que l'ha portat a laminar la separació de poders, a posar en risc l'estat de dret i a provocar una greu involució democràtica que no podem permetre. En aquest context, la defensa de la sobirania del Parlament i la seva dignitat és imprescindible. Cal que tots els passos que fem siguin ferms i efectius, que serveixin per donar resposta als mandats democràtics i al mateix temps per avançar. Per això, en les decisions que he pres com a president del Parlament de Catalunya he procurat sempre aplicar el màxim rigor. Rigor en la defensa dels principis i drets democràtics dels diputats i, per tant, de la ciutadania, però també ha rigor en l'activitat parlamentària. No es pot aprofitar la situació actual per intentar degradar aquesta institució amb objectius partidistes espuris. No es pot. Al mateix temps, cal que totes les respostes que donem a la ciutadania siguin revestides de la consistència que el moment requereix. Rigor, honestedat i respecte. A la defensa dels drets de tots els diputats sempre he proposat i proposaré com a candidat o candidata aquell qui compti amb més suports per sotmetre's al debat d'investidura. Qui demana que jo, com a president del Parlament, proposi de manera arbitrària un nom diferent al que expressa la majoria de la cambra, pretén en definitiva que incompleixi amb el mandat democràtic sorgit de les urnes. I això no ha passat ni passarà perquè quan es vol vetar un candidat a la investidura no s'estan vulnerant només els seus drets en tant que diputat, ni tan sols els dels seus votants. El que s'està fent és erosionant el dret de sufragi actiu de tota la ciutadania. Votés el que votés el 21 de desembre. És per això que el passat 5 de març, després de la segona ronda de consultes amb els grups parlamentaris, vaig proposar al diputat Jordi Sánchez com a candidat a ser investit president de la Generalitat. Va ser l'únic candidat postulat i, eventualment, podia reunir el suport necessari per ser investit en aquell ple. Cal recordar que Jordi Sánchez, com a diputat electe, té tot el dret a ser proposat i escollit president de la Generalitat de Catalunya. Si així, és clar, ho decideix una majoria del Parlament de Catalunya. I això, aquests drets, aquesta possibilitat, no es veu modificat per la situació de presó preventiva. El meu compromís, el meu personal, ha estat sempre el de la defensa dels drets polítics de tots els diputats. Per això, després de proposar-lo, vaig instar al Tribunal Suprem a adoptar les mesures necessàries per tal de que pogués venir al ple d'investidura una obligació que el Tribunal ha incomplert. Com a conseqüència d'això, la mesa del Parlament està valorant en aquests moments quines accions es poden emprendre contra aquesta decisió del tot injustificable. Al mateix temps, i d'acord amb el candidat, vaig ajornar el ple previst pel dilluns 12 de març per preservar els seus drets polítics i de defensa, i amb ells els drets de tota la ciutadania. Durant els darrers dies, durant aquests últims dies, algunes veus m'han instat a retirar la candidatura del senyor Jordi Sánchez contravenint la voluntat majoritària d'aquest Parlament. Ho considero una actitud impròpia de qui hauria de defensar les regles democràtiques i el mandat de la ciutadania expressat a les urnes. El president del Parlament només pot prendre aquesta decisió si la majoria proposant li ho demana. O bé, si el propi candidat renuncia. En aquest sentit, els informo que el diputat Jordi Sánchez i Picanyol, davant la reiterada vulneració dels drets fonamentals per part dels poders de l'Estat, m'ha fet arribar un escrit de renúncia a la seva candidatura. A la carta, Sánchez m'informa que dona per retirada la seva candidatura a la presidència de la Generalitat a l'entendre que és el millor servei que ara pot fer el país. Sánchez diu en aquesta carta, i cito literalment Et demano, president, que de manera immediata i després de les consultes oportunes convoquis la sessió d'investidura amb l'objectiu de que la ciutadania recuperi el dret a un govern legítim i just. Et demano que traslladis als companys i companyes del Parlament el meu neguit per evitar que les interferències externes que avui pateix el Parlament La defensa del parlamentarisme és una obligació compartida de les majories possibles i també de les diverses minories. El Parlament és plural i equilibrat com plural i divers és el país. És obligació de, tots 135, de totes les 135 persones que conformen el Parlament trobar i transitar sense pors en els ponts i camins del diàleg. I això només serà possible, diu Sánchez, si prèviament hi ha un acte de reconeixement recíproc, honest i sense priorismes sense renúncies a les pròpies idees i amb la legitimitat de les urnes hem de defensar conjuntament i sense excepcions que el parlament sigui l'espai on totes les veus opinions i propostes puguin ser expressades i escoltades si l'autocensura la tutela ex ante provinent de l'exterior s'apodera del parlament l'única cosa que ens quedarà per fer serà abandonar l'hemicicle i acceptar la derrota del parlamentarisme democràtic. Comparteixo aquestes paraules. La seva renúncia és, sense cap mena de dubte, un fet que no s'hauria d'haver produït mai. Però a la vegada és una decisió que l'honora, perquè demostra que ha posat les necessitats del país per sobre dels seus legítims interessos. Jordi Sánchez, per tant, en un acte de generositat, renuncia a ser candidat per permetre una investidura i acabar així amb l'actual estat d'usurpació de les institucions de Catalunya. Però que ningú s'equivoqui. Això no vol dir que les, les intromissions il·legítimes i antidemocràtiques de l'Estat quedin impunes. Com a president del Parlament de Catalunya, em comprometo a seguir treballant en tots els fronts per defensar la dignitat d'aquesta institució, per protegir els drets polítics dels diputats i les diputades i, finalment, per preservar el mandat democràtic de la ciutadania de Catalunya. Ara és el moment d'avançar. Per això els anuncio que demà mateix obriré una nova ronda de consultes per proposar un nou candidat o candidata que se sotmeti al debat d'investidura durant els propers dies. Ens cal un govern i un parlament que treballin a ple rendiment per donar resposta no només a les necessitats concretes de la ciutadania, sinó també als grans reptes i a l'horitzó que tenim com a país. És l'hora, per tant, de recuperar les institucions. És l'hora de foragitar el 155. És l'hora d'avançar amb eficàcia i dignitat democràtica. Moltes gràcies. E bon día.